Bona vesprada. Gràcies a totes les persones que han passat per alt el fred i el cansanci de la setmana per a reunir-nos en este dia tan assenyalat, el Dia dels Drets Humans. Disculpeu-me la insistència, però la plaça és ben gran, així que pense que tenim prou espai per a posar-nos còmodes, per suposat amb la mascareta i la distància de seguretat per les normes Covid, per favor. Bé, esta és una concentració que convoca la Coordinadora d'Associacions per la Memòria Democràtica del País Valencià, la Plataforma d'Associacions de Familiars de Víctimes del Franquisme de les Fosses Comunes de Paterna i Acció Ciutadana contra la Impunitat del Franquisme del País Valencià. Per dir prou a la impunitat històrica del franquisme que ha imposat un silenci durant massa temps i que ha impedit la veritat, justícia i reparació que busquem. Açò, en el marc de les recomanacions reiterades per part de les Nacions Unides i, encara més important, el testimoni rabiosament viu de les víctimes de la dictadura, que avui encara ens acompanyen, el nostre company Àngel és un bon exemple, de les seues famílies, ens acompanya també Ivan Almudever, el fill del brigadista internacional molt estimat per tots nosaltres, Josep Almudever, i dels que malauradament ja ens han deixat. Estic rodejada de gent que fa unflar el pit d'orgull per l'esforç i estima que dediquen a recuperar i preservar la nostra memòria. Entre ells, l'artista Pau Alabajos, que ens va regalar una obra que ja forma part de la banda sonora d'esta lluita. Fosses del silenci. Vos deixem amb ell. Profanant la nostra història amb absoluta impunitat. La justícia està pels ulls 4 dècades després. Els crims de la dictadura encara no han sigut jutjats. Seguirem recuperant la memòria saquejada, la veritat. Traurem a la llum del dia les ferides del passat que encara resten obertes i mai no deixen de sagnar. Perduraran les conviccions amb noms i cognoms de milers de persones que no van renunciar a la seva llibertat, que van morir sordament lluny del camp de batalla. Encara queda gent que vol seguir investigant, que no es conforma amb el silenci com a única versió oficial. Encara queda molta gent que continua escorcollant tots els registres del franquisme cercant els seus familiars. Inevitablement arribaran dient que els murs que s'han alçat sobre les fosses començaran a trontollar. Els nous oleus de la vergonya cauran pel seu propi pes, perquè quan la terra brama va remoure els fonaments. Perduraran les conviccions amb noms i cognoms de milers de persones
sisplau, si em permeteu, és moment de llegir el manifest dels col·lectius que han convocat aquesta concentració. Així que vos pregunto uns minuts. Avui, dia 10 de desembre, es complixen 73 anys de l'aprovació de la Declaració Universal de Drets Humans. Una fita històrica, un dels grans avanços de la humanitat que engrandís l'ésser humà i que ha de ser motiu de celebració. En ella es garanteixen tota una sèrie de drets i llibertats fonamentals que emparen a tota la ciutadania i a totes les víctimes de crims de lesa humanitat, com són les comeses per la dictadura. Però a Espanya, per a les víctimes de la dictadura, la Carta de Drets Humans simplement no existeix. Sota aquell règim va haver-hi centenars de milers d'assassinats, de presos polítics, d'exiliats, deportats, desapareguts, esclavitzats, torturats o depurats. Transcorreguts 46 anys de la mort del dictador, cap responsable dels crims perpetrats durant la dictadura ha sigut jutjat. Cap de les demandes d'empara judicial presentades per les víctimes en els tribunals espanyols ha prosperat. S'apel·la a la modèlica transició, la reconciliació i el perdó entre espanyols, com si fos possible la transició a la democràcia, la reconciliació i el perdó, aplicant una política d'equidistància, oblit i amnèsia col·lectiva sobre les greus violacions dels drets humans comeses pel franquisme des del cop d'estat de 1936. És urgent posar fi al menyspreu que hem patit al llarg d'estos 40 anys de democràcia. Volem tancar les nostres ferides que porten tants anys obertes. I això només és possible amb veritat, justícia i reparació. I a més és imperatiu per avançar en una democràcia plena que trenque d'una vegada per sempre amb la seva herència franquista. El projecte de llei de memòria democràtica que s'ha de debatre en el Parlament espanyol seria una oportunitat per avançar en aquest camí. No obstant això, es troba actualment aparcat. Davant d'esta situació, les víctimes del feixisme, que són centenars de milers en aquest país, reclamem no ser ignorats ni oblidats. Unim les nostres veus al costat d'una part important de les associacions memorialistes i de víctimes de l'estat espanyol per a reclamar una llei que, ara procedeix a llegir els punts, declare nul·la la llei d'amnistia de 1977, en particular els apartats E i F de l'article 2, que utilitza la judicatura per interpel·lar-la com una llei de punt final. En conseqüència, exigim que, en virtut del principi de jurisdicció universal, s'investigue judicialment els crims del franquisme, que condemne legalment la dictadura i es declaren il·legals els tribunals i consells de guerra franquistes, així com les seues sentències i tota la legislació repressiva del franquisme i nuls d'acord amb el dret internacional humanitari, que garantisca la tutela judicial efectiva en els processos de localització, exhumació i d'identificació de les víctimes de les fosses comunes i cunetes d'Espanya. Amb tot, reconeixem l'avanç que representa que l'estat espanyol assumisca la seva responsabilitat directa en la recuperació i identificació de les fosses comunes i cunetes. No podia ni devia ser d'altra manera. És imprescindible el reconeixement dels crims del franquisme com a crims de lesa humanitat i, per tant, imprescriptibles, per la qual cosa l'estat espanyol ha de ratificar la Convenció sobre la imprescriptibilitat dels crims de guerra i dels crims de lesa humanitat de 1961. Així mateix, demanem el reconeixement de la responsabilitat patrimonial i civil efectiva de l'Estat, d'institucions, organitzacions, entitats i particulars que s'hagin beneficiat de l'espoli i dels treballs forçats sota la dictadura. Exigim el reconeixement jurídic ple de totes les víctimes del franquisme, el feixisme i el nazisme i el dret a ser considerades i tractades com a subjectes actius de tots els drets reconeguts en la Llei 4/2015 de l'Estatut de la Víctima del Delicte. Les víctimes de les fosses comunes, les torturades i empresonades, bebès robats, la repressió específica contra les dones, homosexuals, minories ètniques, les espoliades i expropiades, les que van participar en la guerrilla, les obligades a l'exili, les depurades i destituïdes i les represaliades per actuacions de resistència fora d'Espanya. És essencial que s'incorporen de manera definitiva a l'educació acadèmica, des de la primària fins a la universitat, els valors de memòria i drets humans, amb un contingut curricular i en llibres de text subjectes a aquests valors que són essencials per a una democràcia plena. Així mateix és ineludible la modificació de la Llei Orgànica 10/1995 del Codi Penal, incorporant al nostre dret intern el principi de legalitat internacional i el compliment de la legislació internacional en matèria de drets humans. D'altra banda, reclamem la creació urgent d'una Comissió de la Veritat, la Justícia i la Reparació del País Valencià, dins del marc de la justícia restaurativa,
que servisca com a instrument per esclarir la veritat i la reconstrucció de la memòria democràtica i recomana mesures de justícia i reparació, i que, a l'una, obriga un camí per a la convivència democràtica d'una societat fracturada pel dolor i l'oblit. La recuperació de la memòria democràtica i la fi de la impunitat del franquisme és responsabilitat de tota la societat i una obligació ineludible per a un estat de dret i que respecte els drets humans. Perquè el franquisme va represaliar a homes i dones republicans i antifeixistes per tot el país, provocant un trauma transgeneracional significatiu que encara avui no ha sigut abordat amb rigor i, en conseqüència, encara no s'ha pogut superar. El reconeixement de la veritat permet que la justícia actuï i que el camí de la reparació es comença a construir amb garanties de no repetició. És per tot això que anomenem a la ciutadania democràtica, a les organitzacions de drets humans, de juristes i tota mena de partits i entitats cíviques a donar suport a les nostres justes reivindicacions per una llei que posi fi al silenci, a l'oblit i a la impunitat sobre tant de crim d'aquella genocida dictadura. S'ha d'aprofitar l'oportunitat que ofereix la llei de memòria per a dur a terme el que degué haver-se fet fa molts anys. És l'oportunitat de saldar el deute amb els quals lluitem contra la dictadura i per la democràcia. És l'hora de fer front a la impunitat amb veritat, justícia i reparació. Este manifest l'ha signat la Coordinadora d'Associacions per la Memòria Democràtica del País Valencià, la Plataforma d'Associacions de Familiars de Víctimes del Franquisme de les Fosses Comunes de Paterna, Acció Ciutadana contra la Impunitat del Franquisme i la Plataforma de Suport a la Querella Argentina del País Valencià. Disculpem, em preguen que recorde que mantinguem certa distància de seguretat, per favor, no costa res, i la mascareta sempre posada en tot moment. No sé si coneixeu la cançó que ens ha interpretat Pau Alabajos, però deia la seva lletra: no descansarem, seguirem recuperant la memòria saquejada, exhumarem la veritat, traurem a la llum del dia les ferides del passat. I aquestes línies han adquirit més força des que l'administració pública s'ha impregnat de les lluites col·lectives de totes les entitats memorialístiques, primer des de la Diputació de València i ara també a la Generalitat Valenciana, fent costat a les famílies per tal d'alleujar el seu dolor i facilitant que es pogueren recuperar les restes dels seus éssers estimats, soterrats en fosses comunes de tot el País Valencià. En el seu nom, escoltem la consellera de Participació, Transparència, Cooperació i Qualitat Democràtica, Rosa Pérez Ocarijo. En primer lloc, gràcies a les associacions per celebrar este acte. Arriba, me lo voy a quitar. ¿Puedo, no? Sí. Bueno, en primer lloc, donar les gràcies a les... No, está hecho presión. Espera un segundo, espera. Espera tú sin... La última. Tenim un guardit abans. Va tardar més en això que vaig a parlar. Vamos, ens tornem. Moltes gràcies. Bueno, en primer lloc vull donar les gràcies a les organitzacions per convocar esta concentració i també per convidar-me. Avui se celebren, se commemoren 73 anys de l'aprovació de la Declaració dels Drets Humans. 73 anys. 73 anys en els que en aquests moments així s'estaven perpetrant delictes de lesa humanitat i s'estava atentant directament contra els drets humans. Una època molt dura i molt fosca de la nostra història. Però el pitjor de tot és que encara tots aquests crímens, com s'han dit, estan impunes. Este país encara manté impunes tots aquests delictes de lesa humanitat. És de veres, i s'ha dit, que ara caminem conjuntament des de les administracions amb aquells que tota la vida han estat lluitant per els nostres drets, per la nostra llibertat i per respecte als drets humans. I sobretot en contra de la impunitat dels delictes que se van cometre en el franquisme.
I ara combinem junts les administracions, però les administracions de vegades canvien. Jo sé que les persones que estan així, les persones que han convocat este acte, quan canvien les coses sempre estaran lluitant per els drets, per les llibertats i per respecte als drets humans i perquè aquests crims no queden impunes. Ja sabeu que, com sempre, les vostres demandes van a ser acceptades perquè treballem de la mà. I jo avui el que vull és dedicar-vos uns versos d'una preciosa cançó que cantava Nancha Guevara i que està inspirada en un poema del poeta francès Pau Eluard. Jo te nombro llibertat. Vull dedicar-le a tots vosaltres que sou lluitadors per els drets, per les llibertats, que haveu estat demanant durant molts anys la justícia, la memòria i la reparació, que comencem a treballar ja des de les administracions, però que durant molts anys vosaltres haveu sigut la memòria viva d'este país i la veu dels que ja no tenen veu. Por la idea perseguida, por los golpes recibidos, por aquel que no resiste, por aquellos que se esconden, por el miedo que te tienen, por tus pasos que vigilan, por la forma en que te atacan, por los hijos que te matan, yo te nombro libertad. Por las tierras invadidas, por los pueblos conquistados, por la gente sometida, por los hombres explotados, por los muertos en la hoguera, por el justo ajusticiado, por el héroe asesinado, por los fuegos apagados, jo te nombro llibertat. Moltes gràcies per la vostra tasca, per el vostre treball i per ser la veu d'aquells que deixaren sense veu. Gràcies, consellera. A esta convocatòria s'han adherit un total de 64 entitats. Permeteu-nos uns segons per a reconèixer este gest i este suport citant-les. Associació de Memòria Històrica de Pego, Maria Dolors Lloret. Amical Mauthausen, País Valencià. Archivo Guerra y Exilio, AGE. Arqueantro, Asociación de Familiars Represaliats del Franquisme del Cementerio de Alacant. Asociación Republicana de Rocafort. Asociació Amics de la FUE. Asociació Cultural Institut Obrer, Acción. Associació Cultural Joan Peset i Alexandre. Associació Homes i Dones Lliures. Associació Familiars Víctimes del Franquisme de la Fossa 15 de Paterna. Associació Familiars del Cementeri de Gandia. Associació Familiars de Víctimes del Franquisme del Cementeri de Castelló. Associació Familiars Víctimes del Franquisme de la Fossa 7 de Paterna. Asociació Familiars Víctimes del Franquisme de la Fossa 111 de Paterna. Asociació Familiars Víctimes del Franquisme de la Fossa 115 de Paterna. Asociació Familiars Víctimes del Franquisme de la Fossa 120 de Paterna. Asociació Familiars Víctimes del Franquisme de la Fossa 126 de Paterna. Associació Familiars Víctimes del Franquisme de la Fossa 127 de Paterna. Associació de Familiars Víctimes del Franquisme de la Fossa 128 de Paterna. Associació Familiars Víctimes del Franquisme de la Fossa 21 de Paterna. Bé, doncs, si continuem donant lectura a les 64 entitats que s'han adherit a aquesta convocatòria. Associació de Familiars Víctimes del Franquisme de la Fossa 63 de Paterna. Associació Familiars Víctimes del Franquisme de la Fossa 94 de Paterna. Associació Familiars Víctimes del Franquisme de la Fossa 95 de Paterna. Associació Represaliats Franquisme d'Oliva, ARPA. Associació Republicans de la Safor. Ateneu Republicà de Silla. Ateneo Sociocultural Viento del Pueblo de Oriola. Ateneu Republicà de Paterna. BDS País Valencià. K Revolta. Comissions Obreres del País Valencià. Comissió Espanyola d'Ajuda als Refugiats del País Valencià, CEAR-TV. CIM Burkina,
Confederació Nacional del Treball, CNT de València. Col·lectiu Recuperació Memòria Històrica de Callosa d'en Sarrià. Compromís. Coordinadora Asociaciones Memoria Histórica de Alicante, OAMI. El Punt, Espai de Lliure Aprenentatge. El Rocle, Cooperativa del País Valencià. El Iaioflautes Valencians, Estrela Roja, el representant de l'acte, i Esquerra Unida del País Valencià. Continuem amb els familiars víctimes del franquisme de la fossa Sant Deneu de Paterna. Familiars víctimes del franquisme de la fossa 147 de Paterna. Familiars víctimes del franquisme de la fossa Deneu de Paterna. Familiars víctimes del franquisme de la fossa 20 de Paterna. Familiars víctimes del franquisme de la fossa 29 de Paterna. Federació Local de la CGT de València. Fòrum per la Memòria Històrica i Democràtica a Cocentaina. Grup de Recerca de Memòria Històrica de Castelló. Intersindical Valenciana. Izquierda Republicana del País Valencià. Los Yayoflautas Valencia. Movilízate SOS Colòmbia. Parlem de la República a Benifaió. Partit Comunista del País Valencià. Partit Comunista dels Pobles d'Espanya. Plataforma 14 d'abril de Puçol. Plataforma 14 d'abril per la Tercera República. Plataforma pel dret a decidir. Podem del País Valencià. Taula Memòria Alcàsser. I per últim, València Laica. Gràcies a totes aquestes entitats per sumar forces i ara Estrela Roja de Benimaclet ens regala una actuació. Arribem a la fi d'este acte, així ens veurem cada any, companys i companyes, fins que no hi hagi veritat, justícia i reparació per a les víctimes del franquisme. Moltes gràcies per acompanyar-nos. La plataforma de familiars de les víctimes de les fosses de Paterna us vol donar les gràcies per acompanyar-nos en la nostra lluita. I ens veiem l'any que ve així. Moltes gràcies. Tenim que continuar fins aconseguir la veritat, la justícia i la reparació. Dia a dia, caminem. Gràcies. Pues bé, en nom de la coordinadora d'Associacions
per la memòria democràtica del País Valencià. Moltes gràcies, companyes i companys, per estar així a peu de lluita, per drets humans, per la memòria democràtica, per a totes les víctimes del feixisme d'ahir, d'avui i segur que de demà. Salut, força i endavant.